En aquest vídeo aprendrem com elaborar la referència de pàgines web, vídeos i podcast segons l'estil APA7. Començarem veient el format de referència d'una pàgina web. Els elements que haurem de localitzar a la pàgina web són els que veiem a continuació. Haurem de saber trobar qui és l'autor o l'autora de la pàgina, l'any en què s'ha actualitzat per últim cop, el títol de la pàgina, qui és l'editor o quin és el nom del lloc web i, finalment, l'adreça URL. Anem a veure, en l'exemple seleccionat, dins la mateixa pàgina, a on localitzar aquests elements. Primerament, veurem que situant el cursor a sobre de la pestanya del navegador ens apareix el títol de la pàgina. Aquest és el títol que podem agafar per la referència. Veiem, en aquest cas és molt clar, qui és l'autor de la pàgina. També veiem ja a la capçalera el nom del lloc web o qui és l'editor, l'entitat que hi ha darrere. Si baixem una miqueta, trobarem la data d'actualització. En alguns casos aquesta data no hi apareix. A vegades apareix just al principi del text, juntament amb l'autoria de la persona que ha redactat la pàgina. I moltes vegades podem trobar informació al capdavall de tota la pàgina, on hi apareix informació sobre la persona o la institució creadora de la pàgina. Un cop tenim tots aquests elements, veurem com s'organitzen per elaborar la referència segons l'estil APA7. Primerament, l'autoria. A continuació, any, coma, dia i mes, el títol de la pàgina en cursiva, l'editor o el nom del lloc web i, per acabar, recuperat en tal data de la URL que correspongui. I segons l'estil APA7, la referència d'una pàgina web hauria de seguir aquest format. A continuació, anirem a veure quin és el format d'un vídeo, ja sigui a YouTube o qualsevol altra plataforma web. Els elements que haurem d'identificar del vídeo serien l'autoria, la data en què s'ha publicat, el títol del vídeo, el nom de la plataforma o del lloc web on l'hem trobat publicat i l'adreça URL. Aquí, a l'exemple, tenim un vídeo extret de YouTube i organitzarem la referència seguint aquest format: autor, any, dia i mes, el títol en cursiva, seguit de la paraula vídeo entre claudàtors. A continuació afegirem el nom de la plataforma i, finalment, la URL. Acabarem veient un exemple de referència bibliogràfica d'un podcast. Haurem de localitzar qui és l'autor o autora, l'any de l'última actualització, el títol de l'àudio i l'adreça URL. El format que seguirà la referència serà autoria, seguit de any, dia i mes, títol en cursiva amb la paraula podcast entre claudàtors, recuperat en tal data de l'enllaç corresponent.